avançar poca informació perquè, bueno, jo penso des del meu parer que lo guapo de fer el pregó és que quan, de veure el pregó és que quan vagis tot sigui factor sorpresa. Però sí que podem avançar que com és un pregó, per dir-ho d'alguna manera diferent, ja que som diables qui fem el pregó, evidentment hi haurà elements del món del diable com el foc, la pirotècnia, i el que volem fer doncs, és un pregó que s'ha sortit de lo habitual, de lo normal. Destacar una mica pel fet de ser diables i que tothom que pugui anar a veure el pregó pugui sortir d'allà parlant i sobretot dient que li ha agradat molt i que ha viscut un pregó de la colla diables de Molins de Rei. I a part d'això, clar, avançar com em demanes, no podria avançar res més perquè seria d'una informació que fins ara doncs, només tenen les persones que estan involucrades. Bueno, com a especial, realment és especial per la data en si, perquè és l'aniversari. I sí que sempre s'intenten fer coses que no es fan habitualment, doncs elements de foc o una sortida diferent o destacar en un altre o en algun punt tant de l'espectacle com del correfoc. El que passa és que sempre ens trobem el mateix problema, que és la limitació econòmica. I això et fa frenar una mica els primers projectes i idees que tens o que t'agradaria fer, i això et fa doncs, després viure la realitat i t'has d'adaptar i limitar amb, doncs, per exemple, amb colles convidades o amb creació d'un espectacle i després tot el material o pirotècnia que necessites per portar-lo a terme, per desenvolupar-ho. Com a especial, jo sí que destacaria que aquest any no només de fer l'espectacle o posada en escena del correfoc de diables i bèsties, que no només organitzem nosaltres, sinó que el Puc i l'han xuscat també estan al 100% treballant amb nosaltres, hem volgut fer doncs, un espectacle una mica més, sobretot a nivell pirotècnic, al cap i a la fi és el que a la gent li agrada i més demana, que la posada en escena sigui bastant bèstia, bastant canyera, sinó que després, durant tot el correfoc, també hi hagi algun, també, com dèiem abans, amb el pregó, algun factor sorprès, alguna cosa que no es fa habitualment amb un correfoc normal. I, a nivell de colles convidades, sí que es podria plantejar de fer més colles convidades de l'habitual, i aquest any ho fem al contrari. Només convidem una colla, nosaltres com a diables, perquè diables sempre convidava dues colles, i fèiem intercanvi amb aquestes dues colles. Les altres dues bèsties que hem xuscat portaven la seva colla convidada. Aquest any nosaltres només convidem amb una perquè ens limita el tema econòmic. Però aquesta colla, que és una colla que ens demanava un caché, un mínim de condicions que ens, no hem pogut poder convidar aquesta segona colla que sempre convidàvem. Però és una colla històrica, és una colla molt antiga, amb una història a la seva esquena i que hem pensat que valia la pena fer el sacrifici. I bueno, que de fet ho podem dir perquè surt el programa de festa, tothom sabrà quina colla és. És la colla de Valls, de Tarragona, i bueno, hem volgut fer-ho d'aquesta manera. Pensem que també serà un punt diferent i especial a nivell de colla convidada i a nivell de correfoc. Una de les colles n'hi ha moltes. Crec, si no tinc la informació errònia, no és centenària, però és una de les colles més conegudes i més importants a nivell històric de colles de diables i Valls de diables. De fet, és un dels projectes que fa anys i hem començat a treballar ara molt a fons arrel del 25è, que és començar a contactar amb colles històriques o centenàries i poder fer intercanvis amb aquestes colles, perquè és molt difícil poder treballar amb elles, sobretot per les condicions que et demanen, i també poder abarcar una mica més el territori. No fer correfocs no només a la nostra comarca, sinó que també poder sortir portant-nos de Molins de Rei i de la Grupa doncs, més enllà. I per això aquest any doncs, estàvem mirant fronteres com a Lleida, Tarragona, Girona, i al final doncs, pel tema de caché i pel tema econòmic ens vam quedar amb Valls, que són els que més compromesos estaven, i aquest any de moment ho deixem així, l'any que ve en parlarem. És complicat, l'estabilitat. Jo crec que amb una entitat, amb una colla de diables, l'estabilitat és complicada. Complicada perquè, bueno, com a qualsevol altra entitat que la gent es dedica perquè és algo que li agrada i és altruista del 100% i no cobres i tens la lliure de la teva vida, que has de treure on el tens, vull dir, és molt complicat. I sobretot amb les colles de diables. Jo, per l'experiència que tinc i el que he anat veient tot aquest temps que formo part d'una colla de diables, és molt difícil treballar amb diables. O amb el món aquest. Sí que és veritat, el que està molt clar és que la colla ha de tindre una base, aquella base ha de funcionar bé,
i aquella base ha de fer que funcioni bé la colla com a tal, l'entitat com a tal, i que intenti regenerar-la amb gent nova i que es vagi renovant generacionalment. Però també és important que no només generacionalment, sinó que pugui veure gent de totes les edats i de tots els ambients possibles. Vull dir, és com una colla castellera, hi ha gent de tot tipus, de tot arreu, de tot tarannà i de totes les edats. I amb els Diables també és igual, però amb els Diables, no sé per què, per història suposo que sempre hi ha hagut unes edats bastant més específiques, no? Gent jove i arribava un punt que la gent ja marxava i es dedicava a altres coses o ja no tenia tanta passió per allò. Però bueno, crec que actualment això està canviant, principalment per història. Una colla de Diables, la colla de Diables de Molins de Rei, la grupa, que sigui de Molins de Rei, que formi part de la vila i de la seva història, sobretot a nivell cultural i a nivell de festa major i tot això, és per la història. És una colla que, com sabeu, es va crear a través de l'agrupació folklòrica, de la secció de l'Esplai. Hi havia un grup de joves que tenien inquietuds, que ja acabaven la seva etapa d'esplai de monitors i de més, i volien continuar fent alguna cosa. Llavors van crear una colla de Diables. Per què es va crear una colla de Diables? Perquè era algo que els agradava i perquè és algo que va molt arrelat a la nostra cultura tradicional popular d'aquí de Catalunya. Amb la qual cosa l'arrel, la base és el més important i el més potent, el que fa que pugui haver-hi una colla, no a Molins, sinó a qualsevol altre indret d'aquí de Catalunya. I des d'aquell moment, doncs, ho van començar a treballar, la van crear fins a la data d'avui, que gràcies a Déu pot continuar i esperem que continuï durant molts més anys. Principalment perquè és una cosa que t'agrada, que t'agrada molt. T'agrada el foc, t'agrada el món del foc, t'agrada pirotècnia i t'agrada també el moviment associatiu. Vull dir, perquè formar part d'una entitat, encara que sigui una colla de Diables, sempre té alguna cosa similar a qualsevol altra entitat. Vull dir, compartir amb altres persones, poder conèixer a gent de fora, quan fem intercanvis, t'agrada aquest món, no? Per què un monitor d'esplai es dedica a ser monitor d'esplai? Quan totes aquelles hores que dedica no les cobra. Perquè, no sé, aquesta pregunta la podem aplicar a altres entitats. Doncs en el nostre cas suposo que sobretot, importantíssim, que és que t'agrada sobretot la disbauxa i el que genera, doncs, el poder no només fer de Diable i participar al correfoc i fer un espectacle o fer un correfoc, sinó també tot el que comporta la prèvia, tot això, tota la preparació. Perquè, bueno, suposo que això ho sap tothom, que no només és sortir i fer un correfoc i cremar, agafar una forca i cremar un petardo, sinó que hi ha tota una feina darrere que no es veu, que és superimportant. I això potser és la part que menys agrada, però que si vols arribar a l'objectiu que et marques i que és potser fer el correfoc i gaudir de la festa i que gaudeixin els altres, doncs has de passar per aquí.